benvingudes, gràcies per venir. Som aquí algunes persones de la Pinya i la Neus. Som la Neus, la Dafna, la Marina, el Pons. I bé, fem aquesta taula rodona una mica per parlar d'això, de la idea de l'autogestió, no? Que és una idea que ens atravessa la Pinya, no? Que és una de les nostres essències. I volíem doncs, parlar una mica d'aquest debat que està molt obert últimament, que s'està parlant, no? De l'opció de l'autogestió enfront a aquesta opció, no? L'opció de l'escola pública, de l'opció de l'escola bueno, això, pública, universal, amb tots els matisos i totes les formes que pren, convencional, no convencional, noves propostes. I això, i també l'autogestió, les escoles alternatives, les privades, no? aquest terreny que hi ha tantes formes, no? Una mica de doncs, pros, contres, on ens col·loquem, què veiem en aquesta línia. Llavors, ens comencem i ens presentem una mica. Jo sóc el Gerard, sóc acompanyant de la Pinya, és el meu quart any. I, hola, bona tarda. Soc la Neus i m'hi han convidat perquè jo sóc d'aquí del barri i estic en una cooperativa que es diu l'Arquera i llavors vam organitzar precisament aquí també a l'Ateneu fa un any, o sigui, devia ser el desembre del 2019, una taula rodona sobre... Bueno, vam convidar les mestres ja jubilades que havien estat als anys 70 fent, com si diguéssim, de professores i amb la seva activitat professional, no?, de tots els anys de les escoles públiques d'aquí de... No? I llavors elles parlaven una mica d'aquests inicis, no?, de l'escola pública dels anys 70 en el barri. I bueno, més que res per si puc aportar també aquesta nota com històrica o també jo dono classes. També, el que passa és que jo estic en una escola convencional a l'Eixample i amb grans, amb estudiants de batxillerat. Hola, jo sóc Dafna, sóc una mare de Pinya. Aquest és el nostre cinquè curs. I res, continuo. Estic al micro. Jo em dic Marina, sóc acompanyant de la Pinya, també el quart any, i bueno, també he transitat diferents projectes, vull dir que al final no és només aquí, sinó pues, posar en comú coses que anem aprenent en aquest viatge, no?, d'acompanyar criatures. Hola, bona tarda, jo sóc el Tons, ex-acompanyant de la Pinya, i membre encara de la Pinya. I també, bueno, estic a la universitat també estudiant temes de canvi educatiu, tant en l'àmbit públic com alternatiu, diferents propostes del moment actual, no?, que estem en uns anys doncs, que hi ha hagut tant en els marges o fora del sistema com en el propi sistema educatiu, propostes de canvi que busquen doncs, aquesta transformació en diferents direccions, no?, jo diria, i que no anem cap on van, i quines possibilitats, doncs, dona una opció o altra. Sí. Hi ha alguna pregunta? Jo crec que podem... Sí? Si algú és el que veig així a començar... Vinga, no, que m'hagués agradat que vingués també el Manel Carbó, que el vam convidar, que era un membre, va estar també als anys 70 amb el moviment d'escoles en lluita, no sé si el coneixes tu, que estava, va ser director de la Soller, no, de la Picasso, i quan el moviment d'escoles en lluita va ser una coordinació d'escoles en el barri, que precisament buscava en aquesta transició cap al règim democràtic, no?, un model d'escola dins el públic, sense caure en, la, diguem, en les minories o les alternatives minoritàries, però buscant un replantejament d'allò públic. I aquí crec que també podríem entrar una mica en el debat sobre si allò públic és allò que tenim i que és de l'Estat o què entenem per allò públic. Jo una mica penso que aquí és on hi ha potser la riquesa en el fet de les propostes d'autogestió fora del sistema, sense caure, com intentem a la Pinya, en una elit cultural, econòmica, perquè precisament per això estem a Cal Suís, intentem estar en un espai doncs, que no es pagui lloguer i que sigui econòmicament viable per un gruix de famílies, no? Però intentar buscar com aquest replantejament d'allò comú, d'allò col·lectiu, que jo des del meu punt de vista, i que per això he defensat la Pinya i estic a la Pinya i segueixo apostant per la Pinya amb el que puc, doncs penso que
diem que des de l'autogestió és quan realment ens podem plantejar que és allò públic i comú. I més en un context, deixo una pista, però després, ja que he obert el meló, perquè també he pensat en això dels anys 70, no? Penso que és important a l'hora de plantejar les alternatives educatives, el canvi educatiu, les propostes de transformació social des de l'educació, analitzar molt bé el context que tenim, no? I en el context dels 70, i parlant amb el Manel, que és que no ha pogut venir, no, clar, sí que hi havia una esperança cap a aquest model del públic dins un règim democràtic, venint d'un règim feixista com era el franquisme, però clar, estem en un moment que el públic és empresa, que el públic, ja ho veiem, no? Tota la influència de les grans corporacions, lobbies, capitalistes varios que desembarquen al món de l'educació ara mateix i a la pública, com estan ficant allà, i per tant el context penso que és important analitzar-lo per també valorar realment la legitimitat o el que pot aportar les propostes fora del règim capitalista o franquista o no, perquè moltes de les escoles dels 70 que van passar al règim públic precisament buscaven alternatives i es van fundar com a cooperatives fora del sistema públic. I potser alguns pensem que estem en un moment no de règim franquista, però sí de règim neoliberal que ens obliga a portar les propostes des de fora del sistema educatiu perquè tinguin també un potencial transformador i no reprodueixin allò mateix. Llavors, doncs, bueno, crec que per aquí podem també debatre i veure i analitzar i pensar si realment l'escola pública està fent la funció que se suposa que tindria o que els del 70 pensant que podria fer, o si val la pena intentar construir alternatives fora del sistema com a tal. Home, a mi m'ha agradat molt el que acaba de dir el Tons, bueno, per mi és superimportant, i també sortia, de separar el que és públic o acabar de definir què és el públic i què és l'estatal i si és el mateix realment. Per mi ara mateix està clar que és bastant diferent, no?, el públic de l'estatal. I que bueno, vivim en un sistema molt estatalitzat en què tot ha d'encabir-se i l'espai públic s'ha perdut i l'escola pública per mi també s'ha perdut i en aquest sentit és generar alternatives a l'estatal és bàsic, no? I des de i fer una lluita i un aprenentatge propi, no? I mantenir això dins de la constant autocrítica i el constant repensar què estem fent en l'educació, què estem fent en la criança, què estem fent amb el col·lectiu. I, no? I la idea de voler crear comunitats, no? de recolzament mutu i de suport mutu d'això, no? d'un aprenentatge constant i d'una crítica constant, d'una mirallar-se amb què volem generar i cap on volem construir, doncs és bàsic tenir-ho en compte, no? I és una cosa que veig que es dilueix molt o es perd molt. Bueno, la Pinya és un projecte que té 19 anys. Jo he tingut l'oportunitat d'estar aquests 4 anys. Penso també que en l'aprenentatge a vegades com que ens quedem fixant-nos en les criatures i també penso en l'aprenentatge com a adultes, que en aquest col·lectiu és molt important i inclús com a treballadores, no? Sí que veig que hi ha alguna cosa de retroalimentació entre el públic i els espais que es creen al marge perquè realment sigui fruit d'aquest aprenentatge en comú, no? O sigui, sí que penso en la meva tieta, no?, que també va estar treballant i jo vaig ser nena d'una escola que va començar com a cooperativa també a l'Hospitalet i que va lluitar per fer-se l'escola pública. Jo com a nena ho vaig viure molt bé, la veritat que vaig poder estar en aquesta escola molt a gust, però sí que després al cap dels anys pues, també hi ha unes pèrdues, no?, perquè al final aquestes professores que naixien de la motivació i seguien amb uns projectes, doncs va canviar aquest sistema, no? Amb llistes, amb entrades, bueno, amb diverses complicacions que jo penso
que fan que no puguis continuar amb els projectes escolars. I llavors es va com coartant una mica aquesta llibertat en lo pedagògic, no? Llavors, bueno, penso que sí que és important, o per mi està sent molt important, haver transitat aquest temps a la pinya i poder aprendre realment allò que jo necessitava o creia que era possible dins de lo pedagògic, no? Perquè sí que és veritat que també he treballat dins de la pública i et trobes amb aquestes limitacions, no? Amb aquestes limitacions tant a nivell d'acompanyar, no? Que si ets una persona doncs, que tens un nivell de certa sensibilitat doncs no arribes a totes o et satura en situacions de violència, no? Perquè depèn on estiguis o en quins barris estiguis, doncs realment doncs hi ha situacions que són molt dures, no? Després, comparant-ho amb altres companyes, doncs també moltes persones que estan començant ara a treballar com a professores dins de la pública que estan moltes de baixa, no? En temes d'ansietat i que, bueno, ara abro diferents melones, vale? Un dels melons de... No, perquè penso que a vegades és... Fixem-nos en les xiques, però també com a treballadores que estem buscant o quins espais estem buscant on puguem treballar i realment fer possible la part pedagògica i alhora cuidar-nos, no? Com a persones que estem acompanyant. I bueno, doncs aquesta complicació de voler arribar i després també en situacions que no t'ho posen fàcil, no? I que penso que amb aquest canvi de paradigma també moltes de les professores que estan a la pública es troben amb aquesta cosa de en quins moments o com o quines eines tenim realment per fer aquests canvis dins de la pública, no? I aleshores com que se'ls afegeixen més càrregues de les que abans hi havia, no? Llavors és com, bueno, com aquests processos que es generen al marge poden entrar dins de la pública i alhora com també jo com a treballadora vaig decidir sortir d'allà per cuidar-me jo també, no? I per sentir que era possible fer les coses d'una altra manera, no? Penso que tota l'estona hi ha un vaivé, no? Bueno, de retroalimentació, no? Que les coses neixen del marge però alhora també ens necessiten allà, no? I tota l'estona aquesta cosa de bueno, on em col·loco, no? I on està realment la necessitat. I després dins de la pinya doncs sí que hi ha una cosa de que trobo falta, doncs aquesta realitat social del barri, no? Que alhora és molt complicada per les ratios que hi ha a l'escola pública, però després té una riquesa increïble, no? Treballar amb persones que... Bueno, amb les que tens una empatia i tens un objectiu comú, però alhora tens moltes coses diferents, i amb xiquis, amb famílies que també tens moltes coses diferents, no? I aquesta riquesa, la veritat, que la trobo falta dins de la pinya, no? Perquè és algo que en certa manera ens limita perquè podem arribar fins on podem arribar, no? I això sí que és una cosa que penso que fos. Quina pena que altres xiquis no puguin també viure aquesta experiència, no? I d'això per això. A mi em sortia de dir, escoltant-vos, no? Que estic totalment d'acord que és molt important la diversitat i les diferències a tot arreu, no? Que ens les hem de reconèixer i que hem de pensar que el repte, no? De fer algun projecte en comú o d'acompanyar, no? Nanos o més joves i els grans, no? Involucrats també, no? En aquest aprenentatge i en aquest anar creixent com a persones, inclou aquesta manera com... li podem dir democràtica perquè potser ens podem entendre, no? Tot i que la paraula democràcia també té els seus perills, els seus riscos i les seves bandes ombres fosques, no? Però en el sentit que per mi un indicador molt important sigui una escola, no? Que està dins de la xarxa governada, no? O que pertany a l'Estat, no? O sigui una escola o un grup, no? De famílies, de comunitat, no? Que acompanyen a nos des de fora d'aquesta xarxa, però que un indicador important seria com es prenen les decisions, com actuen, no, els diferents actors, no, que formen part d'aquest acompanyament dels nanos i com es relacionen entre ells. Per mi això és clau. O sigui, la distinció aquesta, no, entre pensar que escola pública vol dir que és una escola que ja té un projecte educatiu transformador, que té uns valors determinats i que tothom funciona en la mateixa direcció, ja es veu, no?, al cap dels anys, no?, des de l'inici de la transició fins ara, doncs que hi ha hagut també multiplicitat de projectes i de diversitat de situacions, no?, i que ens podem trobar amb escoles que estan molt anquilosades o escoles, com deies tu, Marina, no?, que potser han perdut el projecte o aquell caliu que hi havia, no?, del claustre
perquè doncs, la gent ha canviat, hi ha vingut gent nova i les noves generacions doncs, potser ja tenen una altra mentalitat, una altra formació, no? I no hi ha el mateix caliu o el mateix ambient. I després això que no és fàcil, no? L'organització aquesta interna, fins a quin punt permet o és permeable, no? A l'opinió de pares, claustre de professorat i fins i tot alumnats, si ja són grans, no? Que també puguin formar part o tenir els seus espais de decisió o d'ensenyar-los, no? Políticament a ser conscients del que tenen entre ells, no? Per mi això és clau i és un dels grans valors, no? I llavors, jo no treballo a escola pública, imagineu-vos, o sigui, estic en una escola concertada que sí que té vocació de servei públic perquè va ser durant molts anys, estava en un espai de l'Eixample que no hi havia instituts i per tant durant molts anys va ser l'institut del barri. Per tant no té fundació de pares, no cobra res extra als pares, és a dir, una escola concertada, però vull que es manté molt al nivell d'un servei públic. No? I tenim molt alumnat de Poble Nou, de la part de baix de l'Eixample, i de Sant Martí de Provençals, de la zona del Besòs, etc. I la veritat és que jo he vist evolució, no?, en la meva escola. Jo vaig entrar a l'escola potser cap als anys 90, sí, 90, i ara que som el 2022, jo fa 25 anys, no?, que dono classes i he vist evolució. I hem perdut, sobretot, la manera aquesta de funcionar conjunta com a claustre, és a dir, que el professional, no?, de l'educació no és tan tingut en compte, no?, per allò que pot aportar, per allò creatiu que pot fer conjuntament amb d'altres, sinó que compten més aviat amb el pragmatisme, no?, de complir un currículum que s'ha uniformitzat per tothom, no?, i que al final no posis traves perquè l'alumnat que entra a l'escola no surti sense aquest títol, no?, perquè les famílies també pressionen, perquè el que importa no és tant allò que aprenen o com ho aprenen, sinó el pragmatisme de tenir el títol per poder després continuar i entrar en el mercat de treball. No? I de vegades em pregunto si realment els pares tenen més aviat por, no?, que els alumnes no surtin amb el títol que els interessa i en canvi no tenen cap interès o cap visió, no?, de saber entendre o de voler entendre com treballen els nanos, què fan, què han d'aprendre. D'entrada us diria això. No, que jo penso que a Espanya, igual amb el tema de l'analfabetisme, crec que encara es conserva molta por. Bueno, una por que es va estenent per tot arreu, no? O sigui, tant les públiques que intenten fer una feina diferent, amb les famílies que s'incorporen al barri, no?, des d'aquell projecte, com això, no?, quan les xiques es van fent gran, i doncs, dins dels nostres projectes, que també passa, no?, que de cop arriben a una edat, no?, a la primària, és com, bueno, però hauran de passar a la pública i llavors què, no? I llavors sempre aquesta por sempre està allà. Penso que igual en altres llocs aquesta por no està tan instaurada, no? Però és com algo que sí que penso que pot venir d'allà, no? Una mica, no ho sé. Pregunto que igual el naixement d'aquestes escoles ja venia una mica amb aquesta cosa històrica de les migrants que van arribar aquí, no? I aquestes pors, no? A l'aprenentatge de poder arribar a un lloc, no?, a un lloc de treball. A mi em surt també pensar en com, no?, s'ha sistematitzat el tema de delegar moltes coses de la vida, no?, la salut, tot, i clar, l'educació també. Llavors arriba un punt en què sembla que aquestes famílies estiguin delegant l'educació de les seves filles i després com ja no l'estàs, no t'estàs responsabilitzant d'això, llavors, no?, de cop i volta tens la por, ho està fent algú altre, com ho està fent, cap a on va això. Clar, si no ens reapropiem d'aquestes coses, si no ens responsabilitzem, per mi passa molt per això, o sigui, ho dic molt, no?, em nego a delegar la meva responsabilitat com a mare i inclús com a educadora també ho veig bastant clar, de que cadascú agafi del que s'ha de responsabilitzar i també que les criatures aprenin a responsabilitzar-se de si mateixes quan estem en una societat que cada vegada és com tot més pilotes cap enfora i tot més com, no?, a mi m'han ficat aquí i jo no tinc res a dir d'això i que m'he d'anar el títol, no?, però és com te'l donen, te l'estàs buscant tu, t'estàs formant, en què et vols formar, què vols fer i com
t'apropies d'aquesta identitat, i aquesta és com l'acció política més important, no? Que després posar-la amb les pràctiques diàries d'això, no? De responsabilitat, de suport mutu, de, no? De fer xarxa, de veure's amb les companyes, és on entren totes. Si alguna vol participar, intervenir, sou invitadíssima. Explicaves aquest exemple, no? Estan parlant d'això, d'aquest procés, i que jo sí que veig molt clar que aquesta, com que la creativitat, l'evolució, no? la creació de noves propostes, la construcció, sento que és un procés molt que és des de baix cap a dalt. Són persones que s'ajunten amb una afinitat, no? Amb unes línies, i que precisament el funcionament de l'escola pública està molt basat, no? Que té tots aquests mecanismes d'individualització, de no passar, no? Destruir aquests espais de construcció col·lectiva, que també són espais de passar relleu, no? De que una idea pugui madurar-se, evolucionar-se. Jo veig molt Sí, per una banda veig la potència de tenir recursos, no? I d'haver d'abandonar l'autogestió econòmica, que en un procés com el nostre, no? Que en un projecte com el nostre és molta energia, no? De sostenir-se, d'aconseguir recursos per tirar això endavant. Veig que la pública té aquests recursos, que són nostres al final, no? Però el preu és unes estructures com això, que el que fomenten és la destrucció d'aquestes creacions, no? En comptes d'algú de sumar, de cuidar, de poder anar construint, hi ha una venda, no? Això que dèiem, hi ha una cosa de comprar uns valors neoliberals a través de l'Escola Nova 21, no? A través de mil plataformes, de mil maneres, no? D'anar comprant una manera de fer que és la que acaba calant, perquè des d'un sol allà enmig no pot fer res, no? I sento que hi ha molta força en això, en que a la pública estiguis com sola, no? Com tu contra el tot o alguna cosa així. Aquesta és també la meva experiència de quan vaig estar per allà. Crec que vaig a buscar-me la llibreta perquè diem moltes coses i després... Sí, és més una conversa de sobre taula. Però ja està bé. No, jo... Sí. No, també... una mica, ja s'ha dit, però intentant no posar en un mateix, o sigui, crec que podem posar en un mateix sac el que és la pública i el que no, perquè és una qüestió estructural, però després l'educació és allò que passa entre persones, i això pot passar de bones maneres o d'una manera interessant, transformadora, etc., tant en un espai com un altre. Per mi el problema també està en què, tal com està muntada l'estructura del sistema educatiu, té uns condicionants, no? A la pública, que a l'escola pública per l'estructura, per això, que té coses positives, per recursos, per exemple, com es comentava, i d'altres de negatives, com per exemple la capacitat de sostenir un projecte renovador, transformador en el temps, per un tema de rotacions de plantilles, per exemple, no? Per un tema d'autonomia de centre, per no? Una sèrie de condicionants que després no vol dir que dins l'escola, aquella escola, perquè hi ha públiques i públiques, igual que hi ha escoles alternatives i escoles alternatives molt diferents, doncs dins d'aquella estructura té unes limitacions determinades, no?, que fan que no es pugui anar més enllà o que no es pugui aconseguir tot allò que podríem intentar aconseguir des d'un plantejament més autogestionat, més alternatiu d'educació. Però, clar, això és a nivell estructural. Després, en el que passa el dia a dia en una aula, en un espai educatiu, entre companys i alumnes, entre infants i mestres, no? Doncs això ja poden passar moltes altres coses. I així és com a nivell estructural, a la pública hi ha aquestes coses negatives, en un espai com el nostre també és just reconèixer, no?, les contradiccions que té, per exemple, a nivell de precarietat, no? A nivell de precarietat perquè... I això, clar, per exemple, Ferrer i Guàrdia, quan va muntar la seva escola moderna i la xarxa d'escoles nacionalistes, funcionava amb una intenció col·lectiva del moviment anarquista de crear una xarxa alternativa d'escoles amb un altre plantejament educatiu fora de l'educació burguesa, però clar, hi havia una sèrie de recursos que venien d'associacions, de col·lectius anarquistes d'arreu d'Europa i del món. I així és com es plantejava crear realment una alternativa educativa que arribés a molts infants, que
tingués un sosteniment en el temps i que no depengués del voluntarisme, perquè al final el voluntarisme te l'estem patint en el projecte autogestionat o a la pinya, no? Que tires a base d'esforç, d'hores, de vocació, de... I per una sèrie de coses que ja sabem, però és que les escoles públiques que volen un projecte diferent també tiren de voluntarisme, i això que comentava la Marina, no? De la gent que queda cremada, que al final diu, doncs jo me'n vaig d'aquí perquè ja no puc més, perquè porto 7 anys estirant del carro i he acabat destrossada. No? Llavors, aquí ens trobem amb problemes comuns, i segurament podríem detectar problemes comuns i pensar més globalment amb una sèrie o amb mestres i amb companyans que també aposten per models educatius més transformadors, més polititzats, amb una càrrega crítica potent i que per circumstàncies estan a la pública o per circumstàncies estan en un projecte autogestionat, però segurament pensant en aquests problemes comuns podríem realment pensar en un moviment més coordinat, més enllà d'on estem ubicats circumstancialment. Perquè aquí, per exemple, famílies que han estat a la pinya i que després estan a la pública, viceversa, n'hi han passat moltes, i els aprenentatges que s'han fet a un lloc s'han portat a un altre, no? I així. I moltes vegades, ara, el drama que tenim aquí és que ens estem barallant per veure a quina escola portem els nostres fills, perquè no hi pot ser a la del barri, que tingui unes garanties, no? No pot ser allà, perquè sabem que està supeditada als interessos del partit de torn, no? El partit de govern de torn, que dirà ara canviem l'educació i fem un currículum més A o més B, que no tenim possibilitat com a famílies de participar directament i hem de delegar, estructures d'aquestes que al final et condicionen clarament l'educació del teu fill, i hi ha models de vida molts cops que no tenim ni temps per dedicar-li. Per tant, segurament podríem detectar molts problemes comuns, tant en espais educatius autogestionats com en espais públics, que ens permetrien també anar més enllà, no? I fer força cap a altres models educatius que no siguin el que ara mateix el neoliberalisme ens va imposant. Perquè no hem d'oblidar que ara el terreny educatiu és un terreny, diguem, d'experimentació i on volen influir clarament, o sigui, i hem de plantejar ja els espais educatius des del meu punt de vista com a espais de resistència. Sí. I no d'adaptació, i no d'una corda més i més del que... Perquè això cada cop serà més. O sigui, jo el que veig és cada cop serà més. Tenen a les mans la capacitat de recollir, de saber què fan els nostres fills i filles, de les seves tendències, talents, digueu-li com vulgueu, tenen aquesta capacitat per controlar-ho, per saber-ho, i per anar, diguem, amutllant els models educatius perquè serveixin el model social, com sempre ha passat, per altra banda. I estem en un moment amb revolució industrial digital, la quarta revolució, diguem, industrial, i en aquests moments, precisament, quan hi va haver la revolució industrial, és quan es fiquen aquí els sistemes educatius i quan surten les alternatives i tota la renovació pedagògica. No? Llavors jo faig aquests paral·lelismes també i d'entendre que buscant aquesta alternativa, moltes vegades fora del sistema, en realitat el que estem dient és ell, volem resistir al model educatiu, no? Que serveix una altra vegada al sistema. I aquí és on podem trobar també elements en comú per fer, diguem, lligams i xarxes, tant sistema a una pública o a una autogestiva. No, jo volia fer una pregunta que em segueix sorprenent com canvien, depèn del lloc, les escoles públiques. No? O sigui, com pot ser que ens facin creure que les persones que formen part d'aquell projecte no poden canviar l'escola pública, però després, depèn de la pública que hi hagi, és un projecte molt diferent a un altre. No? I com aquests projectes tan diferents al final gentrifiquen o són models de... Bueno, depèn del lloc, no? I aquestes persones s'han d'empadronar en aquests llocs. Bueno, jo me'n recordo de l'escola on jo anava, doncs la gent s'empadronava, no? Perquè volia anar a aquella escola, no? Perquè aquell model els convencia molt més, no? I depèn de quins barris canvia molt el paradigma. Jo que estic a l'Hospitalet, que al final, depèn del barri on vas, et canvia totalment, no? Només ara estar en una escola pública, que diu és que això és, o sigui, insostenible. Insostenible perquè totes són nouvingudes i al final no hi ha projecte, la gent es crema, marxa,
i penso, ostres, que eres protegit, no? I que és radical que una escola i una altra pública del mateix barri siguin tan diferents, no? Llavors no sé si és la direcció o realment és que hi ha un projecte de fons o què és el que fa que les públiques canvien tant, depèn del lloc on estigui. No sé, és com el que els haig de preguntar, no ho sé. Mira els diferents barris de Barcelona, la diferència que hi ha. L'experiència educativa dels nens de Sarrià i de les nenes dels nens de Sarrià o els del Raval no té res a veure. Ni de recursos, ni sí, públiques. Una pública de Sarrià, un Costa Llobera, un, el que vulguis d'allà, un Naví, un, no té res a veure l'experiència que tenen amb, però perquè la pròpia ciutat ja està fet així. Però jo la meva pregunta és com es permet que dins de l'àmbit mateix públic no, hi hagi tanta diferència i extrems no, tan, tan amplis. No sé si respondre. Bueno, a mi em surt dir que jo crec molt amb la, com si diguéssim, amb la força i amb la d'entrada de cada persona, no? Vull dir que sí que influeix, no? Quins mestres tens en aquella escola, quina voluntat tenen, quina formació tenen, quina visió tenen, i després també la força del col·lectiu, no? Fins a quin punt es poden posar d'acord i amb els recursos que tenen o el que hi ha, a vegades et poden sorprendre molt, no? I a vegades pots trobar-te un projecte superxulo, no? No sé, ara parlo de l'Institut Escola, per exemple, d'aquí de Trinitat Nova, que és brutal, no? És a dir, se'ls va ocórrer intentar trencar el currículum i dir, va, doncs què farem amb els joves, no? Que venen a l'Institut Escola, però que per ells tinguin la sensació que el que estan aprenent és un projecte decidit en comú i que a més poden tenir una projecció laboral després, no? Fora de l'escola i fins i tot lligams o vincles, no? Amb altres entitats de fora de l'escola. I vam pensar que els audiovisuals serien, no? un motiu, un leitmotiv, que els alumnes s'hi afegirien fàcilment i que podrien treballar a partir d'aquí, doncs, teatre, guions cinematogràfics, el muntatge, edició, la part tècnica, i és brutal, vull dir, tenen un aprenentatge, no? A partir del muntatge d'un audiovisual brutal, i els alumnes estan supermotivats, però clar, és un model educatiu molt actiu, molt significatiu per l'alumne, no? Que totes les experiències que fan doncs, realment se sentin, no? Implicats i partícips i surten fora de l'escola sovint, tenen molts contactes amb associacions del barri i per tant també allò que fan ho lliguen amb la realitat del barri o pensen, no? Quin projecte pot servir per la gent del barri. Clar, és molt més sentit per ells, no? Doncs models com aquests són relativament nous, però hi ha hagut projecte i els hi han acceptat, no? I per tant és una pública, és un institut públic, però en canvi tenen un projecte com especialitzat i així n'hi ha unes quantes, eh? Vull dir que jo admiro també, per exemple, moltes escoles públiques que han sabut buscar alguna idea força o algun projecte força que els hi ha donat identitat i que els hi ha servit segons els nanos que tenien, perquè és que l'educació, el plantejament educatiu també sempre és depèn dels nanos que tens, no? Depèn de qui tens i de les necessitats que tenen o de les curiositats que ells tenen i amb què es mouen, a partir d'allà has d'estirar, no? Les mestres dels anys 70 d'aquí deien, nosaltres vam venir il·lusionades amb uns barris que no eren fàcils, perquè hi havia molta gent nouvinguda, hi havia gent també del barri, i clar, vam haver també d'intentar ensenyar llengües, català i castellà, a nanos que, bueno, començaven, o a nanos que alguns ja en parlaven una i els altres parlaven l'altra, i en canvi van tenir èxit, però van aplicar, moltes d'elles parlaven, no, dels mètodes Montessori, que també són d'intentar observar molt quins són els interessos de cada nano i per tant posar el nano al centre, que sigui el protagonista de l'educació, no? Vull dir que clar, és, també depèn de la formació que tinguis, no? I de la voluntat que tinguis i també de com encaixi el claustre, de com el lideris, no? Però sí que crec molt en la força de les persones, no? I amb això també crec que, com deia el Ton, jo també crec que estem en un canvi d'època molt heavy i que és veritat que potser l'època, no? De més utopia, no? D'aquesta transició democràtica que semblava que havíem aconseguit llibertats, etc., ens hem decebut perquè hem vist que no són tantes, no? Les llibertats que tenim i que ens les poden prendre fàcilment, fins i tot aquí, que diem que som països políticament, no? Amb democràcies que podem decidir, entre cometes, no? Perquè són representatives i prou, no? I la democràcia també és molt, molt curteta, no? Però jo crec que les estem perdent, o sigui, ens estan prenent llibertats i llavors realment ens hem de sentir ferms de dir, creiem en les persones, creiem que els projectes i les propostes poden venir des de baix
i des de baix podem entendre bé les necessitats, no?, d'un entorn local proper i allà poder llançar projectes, no? I sí, i empoderar-nos de fer projectes des de baix i des dels barris i des dels entorns propers, no?, d'associar-nos i treballar amb la gent que hi ha allà, no? Clar, això és molta més feina, com deia el Toni, perquè és una feinada de disponibilitat d'hores, d'estar dedicats als altres i no només tancats amb l'observació del manteniment i de la supervivència de la meva família nuclear petita, no? I clar, demana aquesta obertura i aquesta generositat molt gran de crear vincles amb els d'una mica més enllà. Que a més amb la pandèmia que acabem de passar, que ens han aïllat i ens han trencat aquests vincles, tenim a sobre una feinada, no?, de refer vincles i per tant l'escola està aquí al mig també, vull dir, l'escola també ho ha patit. Us asseguro que ha estat horrible, o sigui, aquesta gestió de la pandèmia i de les mascaretes dins de les escoles ha estat horrorós. O sigui, ara quan veus en perspectiva, perquè tots ens adaptem i perquè tots tirem endavant, perquè tenim piles per tirar endavant, no?, i energia per tirar endavant, però les escoles ens han fet fer una feinada de burocràcia i de control sanitari que no ens pertocava, que perquè els equips directius són molt obedients i sempre prioritzen, no?, el benestar dels nanos i que els nanos no perdin classes i que puguin estar com si haguessin seguits i que tinguin aquesta possibilitat de socialització, es fa tot el possible, encara que a vegades puguis criticar moltes coses de les que hi ha o de les que es fan, eh? Però jo crec que la gent que està dins de les escoles té bona voluntat en aquest sentit, no? Realment hi posa hores i fa esforços, no? Però hi ha poca cultura de la dissidència. I llavors potser des dels llocs més alternatius o que hem pogut tenir experiències, no?, experiències més de solidaritat, no?, i de llaços fraternals, no?, tirant projectes endavant, potser tenim experiències més positives d'això, no? I llavors doncs les hem de fer valer. Vull dir que ho trobo molt interessant el que deies tu, de dir, home, doncs compartim experiències, parlem de models educatius, perquè si no sempre són, no?, els polítics, oficials, no?, que van canviant el currículum i ja està, i tot el món educatiu sembla que només haguem d'anar seguint, no?, els canvis que ens demanen i prou, que no, sembla que no tinguem veu pròpia, no? I totalment d'acord, jo crec que això s'ha de buscar, vull dir que, però passa per empoderar-nos, no?, i igual aquí en el món educatiu, com en el camp polític, com en el camp dels mitjans de comunicació i de la informació que ens transmeten, no?, que també s'ha de fer feina, perquè, bueno, perquè ja veiem que, no?, que està mediatitzat, no?, i que no te n'acabes d'enfiar, no?, d'allò que et diuen, i llavors has d'anar a mirar altres fonts, no?, doncs amb educació igual, no?, creure molt amb l'equip i amb les persones, però també ser crítics, no?, i veure allà on està funcionant i allà on no, i poder-ho dir o poder dir el que pensem, no? No, que aquí penso també la feina important de les persones que formen a les persones que acompanyen, no, perquè, bueno, com aquesta pèrdua d'aquesta implicació dins de les escoles, no? Que també hi ha moltes persones que busquen feina i que també és lícit. I, bueno, es perd una mica el fil de l'interès pedagògic, no?, i de la funció de l'escola. I crec que aquí a vegades pues, se n'ha anat una mica en orris, com que diu. Tu que formes persones, doncs, com ho veus? Jo que formes persones, vaig al cap poc. No sé, no? Passant això de la cultura de la dissidència que deies tu i aquesta concepció dels espais, però és veritat, o sigui, la pública encaixa, té una potència, no? O sigui, encaixa amb aquest marc encara molt més global, individualitzador, no?, de deixar-nos, no?, i com s'ha utilitzat tota aquesta crisi també, com tot va en aquesta línia de que estiguem soles, no?, de que no hi hagi, i és veritat, m'agrada molt aquesta idea, com ens podem trobar nosaltres, en penya que està, o sigui, què passa quan tu arribes a una pública amb tota la voluntat dissident i amb totes les idees clares i dius, vale, aquí estic solíssima, no?, no hi ha, no trobes aquesta aliança, com construïm, són els sindicats això? Però no, perquè és com una, bueno, no sé si els sindicats també tenen aquesta idea, eh? Però com hi ha algo molt metodològic també, no? Molt, no tant de les condicions laborals com a adultes, sinó la pròpia pràctica de la nostra feina, la política que hi ha al darrere de la pedagogia, o sigui, com poder fer-nos una aliança en aquesta direcció.
Perquè sí, o sigui, també com veig totalment aquesta idea de que és un terreny a perdre, o sigui, és algo que cada cop està més allunyat i que com que és molt difícil accedir, no? Com totes aquestes megaestructures del sistema i això, del poder. Sí, i bueno, això, sortir d'aquesta dicotomia tant d'alternatives, sinó com és, estem en un mateix front totes, hi ha persones que ho podran viure des d'aquí, hi ha persones que ho faran des d'allà, en diferents etapes vitals també, no? Com hi ha un temps que estàs aquí, hi ha un temps que estàs allà, i ara tornes cap aquí i portes aquestes coses, com construir des d'aquí. Bueno, que volia contar l'experiència de l'Aimar, que va passar per una concertada, bueno, va passar per la vinya, per una concertada, per la pública, en la pandèmia, i després un institut, no? O sigui, ha fet un recorregut. I aleshores, bueno, pues, és com la vinya va donar-li una personalitat, no? I bueno, i a mi em va donar una força per estar, no? També com mare activa i bueno, i a la concertada que no tenia AMPA, que estava hacia l'Eixample en el Raval, bueno, pues des del començament jo, bueno, lo de la dissidència, no? Vaig pensar, aquí fa falta fer pinya, no? Perquè els pares estan molt així desarraigats i faria falta, bueno, el mateix equip jove va dir, bueno, sí, capdavant per fer un AMPA, no? Per tenir força i fer coses i, bueno, jo vaig intentar introduir l'audiovisual, no? Però bueno, no va sortir, però el grup, bueno, va passar que l'escola no tenia calés i la van tancar així de sobte. El juny va ser un aquí que salti, que se salvi quin pugui. L'AMPA van dir, no, nosaltres ja tenim una escola així, i tu què estàs fent? I jo, bueno, pues jo faré pinya perquè no és una forma, no, de tancar, no? És més una forma de tancar. I vaig intentar fer una revolució, però no va sortir. No vaig tenir força, perquè el que passa que la gent immigrant té molta por de fer revolució, té molta por bueno, de que li passi qualsevol cosa i li dona por, i no, em vaig trobar que no tenia tres pares, no? Així, i bueno, pues, no, res. Dir-li a Ensenyament que lo van fer malament, al Defensor del Poble que era una merda i tot, però no. I luego la pública, pues em vaig trobar molt freda. I em vaig trobar la pandèmia a la meitat i que el professorat no bueno, va ser una locura, no? Ser digital, que no tenia, bueno, que no està preparat el sistema per ser digital, que hi ha famílies que no tenen calés per un ordenador, que Ensenyament no dona ordenador, bueno, no estava preparat, los pares és una angoixa no tenir per un ordenador que tinga potència per el wifi, bueno, és que és un drama, perquè no és com abans, que era que tu no tenies un llibre i un llibre no passava res, però és que és tot, no? Si no tens l'ordenador és un drama. I bueno, Ensenyament ha arribat tard, i tot això de la màscara, el que suposa, i bueno, i la sanitat, no? O sea, esto de el adoctrinament que hi ha a les escoles con la vacunació és terrible. Jo lo he patit molt. L'Aimar se va posar en contra meva de que ell volia vacunació. I bueno, va fer un clic de donar-se compte, perquè jo sempre he lluitat per ell, el moving que va patir, no, sempre va patir moving, perquè és un crio que no li agrada el futbol, i bueno, i esto de no agradar-li el futbol o el que sigui, no, pues sempre l'has sortit malament, no? I esto le ha donat al mateix temps una força de personalitat, de dir, bueno, pues yo soy diferent, i a l'escola pues, digo cosas que ningú va dir.
i a l'institut, bueno, pues la hem tingut gorda, no? Aquí ja, bueno, aquí ja la, en los PCR, pues bueno, pues torna a casa, que no estava vacunat, pues torna una altra vegada a casa, y bueno, y lo portem con, bueno, pero ahora ens donem compte de que no hay tejidos, no hay teixit porque la gente té por de fer pinya. Ahora els nens tenen por y los pares tenen por y ahora no, los pares no quieren fer ampas porque, bueno, la experiencia. Fa una mica de vergüenza. No, que escoltant a ella i també una cosa que deia tu abans, no? A l'escola, l'Hospitalet i això, no? Pensava una mica com, bueno, com mare, la meva criatura va anar al municipal i a un col·legi públic que va per projecte i és una mica la sort de qui te toqui, però bueno, estic a un poble petit i era el més fàcil i el més... Però pensava, no, que jo li he donat molta volta i hagués tingut la possibilitat, però tenia camins, o sigui, de fer altres coses o altres projectes, però una mica això, una mica de... que a vegades no ser la vostra casa, a veure si m'ho una mica el del privilegi de poder, si al final la gent immigrant o la gent vol, no pot ni pensar, o sigui, ja no és que no es vulgui implicar, sinó que no té ni el temps ni els recursos ni res per poder pensar jo m'implico d'una altra manera, vull ser dissident, vull una altra educació per als meus fills i per a la meva criatura, perquè és com pues, és el que puc i, no? I nosaltres potser parlem sempre, no, de que està superbé, no? I voler fer altre projecte i voler canviar les coses, però no sé, a vegades em pregunto com es podia això extrapolar a, no? Que ja sé que és una mica utòpic, no? Però a, no només aquí podem pensar-ho, no? De criar d'una altra manera, de fer les coses d'una altra manera, aquí tenim aquesta sort, no? I aquest privilegi, no sé. Totalment. Bueno, amb el cap això que parlava abans, no? Que aquest moment on hi ha una decisió col·lectiva i es decideix que no només les persones implicades en aquella criança financin aquell projecte, sinó que fos una cosa col·lectiva, no? Que entre, no? Com des d'aquí entenc que és el lloc on arriba aquesta universalitat, a dir, realment nosaltres oferim aquesta proposta perquè hi creiem, perquè creiem que dona resposta no només a les nostres, sinó a en general, però clar, financiem-ho, no? O oferim-ho d'alguna manera des d'aquesta universalitat, des d'aquesta gratuïtat, no? Que llavors fa que pugui participar tothom. Després també hi ha un límit aquí, penso, no? Que abans estàvem xerrant com si tu no et vols implicar o no pots implicar-te o no pots voler implicar-te nivell zero, clar, és difícil crear aquesta cosa col·lectiva, no? Hi haurà llocs on no podrem anar. Si, o sigui que crec que hi ha uns elitismes també que són com inherents al projecte o a on vols anar, que no és només una qüestió de diners o de recursos, no? Tens ganes de transgredir, si no hi ha res de rebel·lió, com ens col·loquem respecte a aquests projectes, no? Que tenen un caràcter més de resistència, no? M'enteneu una mica? No, que jo també volia apuntar en relació al que deies, que igual jo ho sento que estàs entrant i sortint, però com aquesta cosa de també qui són ells i qui som nosaltres, no? Perquè moltes vegades, que jo també faig aquesta reflexió, però clar, és que aquests projectes no els pot generar tothom, no els crea tothom, no? Però, bueno, anem en compte també amb els ells i els nosaltres i els... i les etiquetes, no? Perquè hi ha molta diversitat en aquestes etiquetes, no? També. I com aquesta cosa de la universalitat i del que és l'altre, no? I l'altre, el públic, el que és per tothom, és normalitzador. Tampoc és l'escola de les altres persones que escollen la pública, no? És com no ens representa moltes de les que estem allà i també és difícil com transformar això. I com, sí, no? Llavors és com,
que per això a mi m'agrada explicar que la Pinya no és una iniciativa privada o no intenta ser un grup de persones que estem molt convençudes del que fem i ho tenim tot clar, sinó una comunitat educativa, que com deia la Marina al principi també, no? I suposo que ha anat sortint, aprenem totes, i intentem que això arribi també al màxim de gent, doncs com fent actes com avui per aconseguir pasta, perquè més gent pugui afegir-se. Sempre, com quan fem portes obertes, és com la pasta no és el problema. Si el tema és la pasta, el que sí és veritat que no en totes les vides cau cap un percentatge d'implicació. També és veritat que si hi hagués persones que volguessin formar part de la Pinya, que per una qüestió de supervivència vital no poguessin dedicar això, podríem trobar dintre del col·lectiu, perquè un col·lectiu serveix per això, no? Llavors, per això és com que és una iniciativa que m'agradaria que corrés com la pòrmora, perquè jo crec que si a cada barri, hi hagués una Pinya que no cal que tingui una regularitat diària, també poden ser altres espais educatius d'altres comunitats educatives, jo crec que tot això incidiria molt en tots els models de relació d'adultes amb criatures i de persones que hem decidit parir, criar, i de persones que no volen parir però volen criar, no? que aquesta és la màgia també, no? Que estem aquí persones que tenim una relació molt diferent amb les criatures, des de les que les tenim 24 hores, 40, que a vegades semblen 48, a les que estan uns dies de la setmana, unes hores, però després també venen de colònies, després també, bueno, com aquesta cosa de créixer plegades, no? I de sortir de la cosa també de la família nuclear. És com, si ho pensem com un model educatiu en si, té molta, com a model, no? És una cosa molt estreta, no hi cap molt. Però si ho pensem com una comunitat educativa, i cap al que les persones que formin part vulguin que sigui aquesta comunitat educativa. No, que jo penso que això respon una mica com que la Pinya també pues, té la part de la il·legalitat, no? que li permet també pues, agafar forma i fer tota aquesta part de l'autogestió i d'anar-se construint entre les que som, no? Però després pues, aquesta falta de poder acollir pues, les diferències, no? També que puguin haver-hi o les necessitats sí, no? que puguin... Que també hi ha alguna cosa de supervivència. Sí, que nosaltres també és com, ostres, hem de protegir el projecte perquè alhora les que estem i la part il·legal i les de primària i tota aquesta cosa, no? que ens porta també molts mals de cap i el dia a dia llavors és com que ens costa també trobar aquesta finestra de dir, ostres, mira, doncs per aquí, no? O bueno, doncs si totes les famílies paguessin beques de dues o tres famílies, què tal, però bueno, després tenim també les nostres complicacions, no? A nivell de que les persones realment vulguin estar al marge de bueno, tenir-los desescolaritzats, no? O sigui que també és una decisió de les famílies que està al marge, no? Llavors ja des d'aquí pues, s'obren molts plantejaments diferents, no? I recollint també una mica el que s'ha dit de que és una escola d'adultes també, no? Que al final les famílies que estan a la Pinya pues, també és aquesta predisposició tant a participar com les que treballem també a estar obertes a l'aprenentatge constant, no? I a la transformació de nosaltres mateixes, no? Penso que bueno, té aquesta dificultat, però alhora també pues, tota la trajectòria que ens aporta i l'aprenentatge pues, és molt bonic, no? Però sí, sempre hi ha contradiccions. I tant, i tant. No, és la impossibilitat total de poder-ho fer com ens agradaria. És el meló, no? També és el projecte. Era una transició positiva. Sí, sí, sí. Per mi té molt a veure això amb... Doble micro? Sí. Per mi, com que tot això té molt a veure amb assumir la precarietat, o sigui, assumir que des de la precarietat, des de on ens estem movent i des de ens hem de moure, no? Em ressona amb la nit dels proletaris, no? Pensaven en principi amb la revolució industrial, o sigui, els proletaris que s'estaven formant, aprenent, alfabetitzant-se a les 10 de la nit després de fer 12 o 15 hores de treball i havien de sortir a la nit a aprendre els uns amb els altres el que sabien escriure o començar a alfabetitzar-se per poder anar a defensar els seus drets d'una manera
més legalista, no? Inclús anar a enfrontar-te amb el sistema, amb els mèrits del propi sistema. O sigui, això sempre serà des de la precarietat, no? No podem... O sigui, em passa que em dona la sensació, no?, de que realment ha quedat tant lo de, no?, la xarxa aquesta de sistemàticament està cada vegada més còmoda i tan còmoda i tan delegat tot que, fixa't, no?, sembla que realment no pots anar a lluitar per això perquè és com, ostres, no?, serà una autoexigència constant, autoesclavització, no?, pràcticament, però és que és des d'allà on assoleixes, conquistes els privilegis, no?, els privilegis que són, doncs, els drets de tothom que no tothom té. Llavors, pues, no?, és un pago muy, o sigui, surt molt car, clar que surt molt car, és una feinada molt bèstia. En allò estem, recremades totes. Sí, em feies pensar en la Lourdes Ayala, no? L'Àngeles Lourdes Ayala va arribar a Barcelona, que venia de fora, vull dir, era una immigrant, no?, i es va establir al barri de Gràcia, que no era la Gràcia actual, perquè encara no estava lligada a Barcelona, llavors la gent que arribava, que no tenia diners, per poder llogar alguna habitació o algun pis, anava a Gràcia, perquè Gràcia era un barri, o bueno, un poblet a part, no?, de la Barcelona City, i per tant era més barata, eh? Per tant, a Gràcia, evidentment, està ple de carrers, no?, de noms de carrers, d'ateneus, és veritat, d'ateneus i de col·lectius obrers i de sindicats obrers, perquè hi va anar a parar, com si diguéssim, la xusma treballadora que arribava a Barcelona. I per tant, des d'aquesta base, la López de Diala va anar porta per porta a anar oferint a les famílies de Gràcia que els hi acabava els nanos, que els hi portessin els nanos allà en un pis, que ell els ensenyava a sumar, a restar, a llegir, el que fos. I així van començar a crear les primeres escoles i les primeres mestres, perquè les mestres a vegades tampoc no les agafaven, no les contractaven a les escoles oficials, perquè eren dones. I que les mestres s'ho van currar, elles, des de la precarietat i des de buscar-se també la vida, però ensenyant als nanos també això, no?, mètodes d'aprenentatge que fos això, no?, que el nano fos el protagonista, que fos capaç i que tingués drets. No? Vull dir que també a vegades ens pot donar força anar a buscar aquesta genealogia, no?, feminista o genealogia, no?, educadora o acompanyant d'abans, perquè hi ha fórmules i perquè hi ha gent i perquè tenim riquesa i història que ens pot donar ales, no?, i llavors això també transmetre-ho. Vull dir que els adults també necessitem formació i també necessitem, no?, fer cercles o trobar-nos o fer aquestes xarxes, perquè és que el pensament i la formació es crea parlant, es crea dialogant i es crea compartint. Vull dir que amb això també ànims, perquè estic totalment d'acord amb tu, no? Vull dir que es crea així, no? Vull dir que d'una xerrada vés a saber què pot sortir, no?, o quina persona pot tenir l'impuls de dir, ah, doncs m'agradaria fer això i intentar-ho, no? Bueno, i el món funciona així, no?, de no deixar-nos abasegar, no?, o de no deixar-nos perdre, no?, l'esperança i anar fent, no?, mica en mica el que creiem, no?, que pugui estar més, bueno, que puguem estar més contents fent allò que volem, no?, i que ens puguem sostenir, però és això, passa per realment sostenir-nos comunitàriament, no? He quedat pensant que la revolució aquesta de cuidar-se, posar límits i tot això haurà d'esperar la següent fase, no? Tot alhora no és que no és difícil. Jo no tenia, estava preocupat pensant en les nits sense dormir que caldran per construir algo diferent. Perdoneu, ara una broma, perquè no sé on està i tampoc el conec, em sorprengui malament, però el Toni, que és el teòric, el que està a la universitat i està estudiant i veient tots els models, no hi és, eh? Vull dir que ara no podria ell dir què s'està movent o què s'està parlant, no? Vull dir que no, si hi ha realment interès per aquests models més alternatius o no, que jo això tampoc no ho sé, eh? Perquè quan estàs ficat també a la roda, no?, del dia a dia de la feina, quedes molt absorbit, eh? Vull dir que també va bé això, no?, algú que se'n separi i que pugui veure o que pugui dir o que pugui oferir espais on poder anar a veure, eh? Perquè els que estem cada dia, no?, a les aules, sí, és realment és molt cansat, eh? Però... Total. I amb això que deies de la revolució dels autocuidados o les autocures, primer, lo auto potser té una cosa d'individualista, primer és una de les preguntes que em sorgeixen, i l'altra és que potser té alguna cosa a veure també amb l'autocomplacència, o sigui, potser és com
des d'aquesta complacència no, no hi ha revolució, no? O sigui, potser el revelar del la revolució és enfrontar, no? Justament aquest sistema. O sigui, i potser la gràcia és que l'hem de fer de manera col·lectiva, no? Potser l'autocuidar-nos és fer-ho juntes, no? O trobar la manera, i tampoc no sé com, perquè ja ho dic, que nosaltres estem cremadetes, o sigui, no estamos ahí. Total. Ah, no. Algú vol dir alguna cosa més? Podem anar tancant, si voleu. Sí, no? Ja portem una estona. Marina, si algú està des de la Pinya, per què no dieu una mica, no? Aquest bagatge que portaria de tots aquests anys, una mica com... Que no tret, si no hi ha camp o així. Dins de projectes o...? Des de la Pinya. Doncs des de la Pinya com a projecte. Estàs demanant per els canvis que... Sí, per l'evolució que heu fet, no? Des dels inicis a ara, no? I de la perspectiva ja històrica, no? Perquè fa uns anys que funcioneu. Clar, jo porto 5 anys ara. Clar, pensa que és un projecte que va començar amb molt poqueta gent, amb un grup de 3-4 famílies que en el marc dels moviments socials, de trobar un lloc que... amb això, que no solament fos l'educació de la canalla, sinó el no delegar l'educació, el formar part dels moviments socials, el ser un col·lectiu de transformació social, doncs tot això va anar creixent, primer amb xiquis de 3 a cada vegada més grans, després no, ficant-li força per continuar de 6 a més grans, no, a ocupar la primària. I bueno, després l'època que més gent hem sigut ha sigut el 2017, que érem 35 famílies, i després pues, va venir l'incendi, va venir la pandèmia, hem anat menguant i bueno, ara són 14 famílies. Per mi és molt interessant pensar en tot aquest temps la diversitat de gent que ha anat passant, o sigui, totes amb consciència política, però realment molt, molt diversa, no? No sé què més dir, o sigui, això, aquesta diversitat ens ha anat duent per aquest camí i això m'empenta que és molt constant i que crema molt, no? I hi ha famílies que han estat fins a 8 anys al projecte, ja quan surt, no? Ha de ser un relajo i un veure les coses d'una altra manera. Sí, has respost molt. La Marina, no, que una de les coses que sí que hem de tenir en compte sempre, encara que sigui un projecte al marge i autogestionat, és que aquestes criatures, com no perdem el focus de que aquestes criatures després o van a la pública o van a altres projectes, llavors molt al marge tampoc pots estar, perquè al final sempre has d'estar també pendent d'aquest pas que faran i amb aquesta visió a cuidar aquesta transició, no? Que a vegades és el diàleg que ens fem. Cuánto tiramos para lo que nosotras pensamos, cuánto ponemos también de lo que ya hay fuera, ¿no? Y también se insereix lo curricular y se insereix pues, toda esta presión que a la pública debe ser una tremenda bogeria de, no, de lluitar entre la força que ve de dalt, no? De que estas chiquis han de sortir amb tots aquests aprenentatges, no? I alhora que nosaltres considerem que són aprenentatges, no? O sigui, és vinculat a l'emocional, a lo relacional, a lo col·lectiu, a lo crític, a lo polític, no? Al feminisme, a moltes altres coses que nosaltres considerem que podrien ja omplir tot un dia de rutina i després pues, el sumar-los i l'aprenentatge de l'autoescriptura és algo que està en todo i està en totes partes, no? O sigui, però que també sentim el pes, no? Que és curiós que estan inclús tan fora, això es transfereix, no? I bueno, penso que una escola pública que vol fer el canvi encara deu ser encara més boig, no? Aquesta lluita de contra el currículum i tot això, no? Això, bueno. No, no, perdoneu. No, tranquil. Era per si tu podies també dir una mica a nivell global, no? Des de la universitat, que quan un se separa una mica, no? Del dia a dia, veus, llavors, no coneixes, no? Gent que està interessant.
veure, nosaltres ho enfoquem des del paradigma de la renovació pedagògica com un concepte molt ampli que pot abarcar des d'escoles o projectes alternatius realment fora del sistema a dins el propi sistema educatiu que proposen noves, o sigui, pràctiques que noves no n'hi ha cap. És a dir, això també és una altra cosa que... No, vull dir, parlem de novetat, ni novetat no hi ha res, està inventat tot des de fa 100 anys. Això també, no?, que ho hem de tenir clar, el problema és com ho actualitzem, com ho contextualitzem, no?, com ho posem en marxa, etcètera, però inventat ja està tot i com a molt el tema digital podria ser com una novetat a la que hem de fer front, però la resta, concepte educatiu, mirada de l'infant, metodologia diem més activa, tot això està inventat, vull dir que no, és difícil dir alguna cosa nou en educació, el problema és com ho portem a la pràctica. Llavors, dins d'aquesta idea de renovació pedagògica àmplia, en un sentit molt ampli, no restringida a la pública i vinculada als moviments de renovació pedagògica, sinó de transformació educativa, hi ha molta varietat, hi ha molts projectes per tot Catalunya, des d'escoles rurals a ciutat, a barris més empobrits, a barris més benestants, és a dir, hi ha tot de varietat, hi ha diferents elements que han impulsat, diguem això, des de la crisi del 2008 també, que com que és global també hi ha una forta migració cap aquí, es necessiten crear noves escoles i aquestes escoles de nova creació comencen amb una mirada diferent de públiques d'aquestes que ara mateix estan consolidats els seus projectes i que atrauen molta gent, són d'aquesta fornada 2008, 2009, 2012, això n'hi ha, no? I després també els hi passa a les concertades molts cops que per falta de clientela no, també necessiten actualitzar-se i buscar... buscar noves fórmules perquè la gent d'alguna manera està veient que el model tradicional no respon, no respon al que necessitem i al que d'això, no? També hem vist el fracàs de l'escola com a tal, tot l'abandonament diguem, abans d'acabar l'escola obligatòria, que això és un altre dels fenòmens que ha fet que calés replantejar-se els models educatius a l'escola, perquè va, no estava funcionant, és el que dic, el que vulgui, però no estava funcionant perquè hi havia un fracàs escolar, en el sentit de no arribar a complir la etapa obligatòria, galopant. Llavors, jo diria, al canvi general, hi ha escoles o centres que ho tenen més consolidat, altres que estan en un moment més incipient, alguns més disruptius, alguns més radicals, per dir, altres més conservadors, però que hi ha un gir i un replantejament general del que és l'escolarització i de com s'ha de plantejar, és així. També l'altra cosa és cap a on, no? Quina finalitat? Una finalitat per respondre a les noves necessitats del mercat o una necessitat d'actualitzar la proposta més transformadora, radical, de resistència, no? I més polititzada, de crítica social, que impliqui una crítica social. Llavors, hi ha tot aquest paradigma, perquè sentim a parlar a escoles d'elit, no?, sobre transformació educativa i ens estan dient una cosa completament diferent al que des d'aquí podríem defensar. Però també parlen d'això, també parlen de transformació, que canviar, el mestre acompanyant, facilitador, el que és que el significat de fons i cap allà on va és un altre. I aquí també hem d'establir aquestes diferències, no?, i aquesta lectura, no?, perquè és que sense parlar, com anuncien des de l'ODC a la Salle, o sí, vull dir, són educativament parlant, és el que dèiem abans, són desembarcament. Bueno, és que la Fundació BBVA, la Telefònica, parla d'educació. Bueno, això... Com és que tenen tant interès ara en això, aquest tema, no? El que apuntava abans, és un terreny on invertir i on treure calés i on treure rendiment, tant de portar cap al territori propi o de formar els futurs treballadors que necessitaran, com també perquè a nivell de programaris, aplicacions, recursos educatius, tècniques, tot això, aquí es poden posar molts calés i treuen diners. Llavors, va, aquí, ara mateix estem, jo diria, en un barreig
que no s'acaba de saber, que es parla amb els mateixos termes quan volen dir coses diferents, també, i que hem d'anar molt al tanto amb això i especificar molt bé, i que ja veurem cap on s'obre, perquè és un ventall ara mateix molt obert i que abarca doncs, des dels projectes innovadors, adaptatius, per les elites altra vegada, que han necessitat fer canvis. O sigui, el mateix col·legi Montserrat, referent, diguem, de l'elit educativa, perquè és un referent a nivell d'Espanya i mundial, no? Va haver de replantejar-se tot això a finals dels 90, principis dels 2000, perquè no, s'estaven quedant sense infants, no? No per convicció, no per seguir una tradició de renovació pedagògica, no, sinó perquè s'estaven quedant sense nens, i com a negoci que tenen, calia reflotar el negoci. No només quedar-se sense infants, també, per exemple, en l'etapa 0-3, tot el tema de la lliure circulació, dels espais oberts, tot aquest llenguatge que han integrat té a veure amb que la ràtio és més sostenible. Clar, si tu tens els infants circulant lliurement i no has de tenir 15 o 20 infants per aula amb una mestra, i pots tenir dos mestres en un espai molt gran amb 50 criatures, a sobre et surt més a compte. Clar. Bueno, no, tot el tema del moviment lliure de Pickler ve d'un orfanat, ve de la institució. Vull dir que moltes de les coses de les que nosaltres després fem una lectura o una metodologia sorgeixen de la institució. I a Montserrat, per exemple, les classes són de 60. El que passa és que tenen una inversió en una arquitectura mòbil que llavors i càmeres i micros i tal, llavors et diuen no, doncs grups flexibles, moltes optatives, i en realitat són 60 alumnes per profe. Sí, sí. Per profe o més, però és massa. Sí. Tanquem? Sí, ja. Tanquem. Tanquem. Algú vol fer alguna aportació? Com una vegada, quan de surt, com vulguis. No he dormit molt? Històrics de la pica. Haguéssiu pogut venir aquí fer-li cosa com. No, que això que hem fet, saps, que és com comentar una mica tal, és de les coses que els mestres molts cops fent recerca i a les escoles troben a faltar, és a dir, la gent fa el que li toca, se'n va a casa. Aquell esperit dels 70 que molts cops transmetien la gent històrica de la renovació amb una voluntat de canvi social i tal, era implicació a l'escola i vocació, que això seguíssim, però temps a l'escola, parlar, comunicar-se, parlar del que ens està passant al barri, del que ens passa a nosaltres com a famílies, com a mestres, i això és algo que és de les coses detectades que no està passant, és a dir, cadascú fa la seva feina i cap a casa. I aquella força que des d'una escola, encara que sigui pública, es podia exercir perquè es teixien unes complicitats en el dia a dia, que podia construir espais de transformació i que era un espai d'inclusió, de fer xarxa, etc. Això no està passant. I cadascú està a lo seu, a complir horari, a fer una formació per tenir un reconeixement, però parlar de societat, de política, de cap a on anem, de finalitats de l'educació, que no està passant i que ho hem de recuperar. I ara ho hem fet fora d'un context escolar, però que molts cops els mites aquests que generen entre un lloc, un altre, o en un mateix centre, no? Aquell que ho fa tan diferent, amb aquesta comunicació es podria fer aquesta cohesió que fes de l'escola un espai de resistència i no un espai d'adaptació. Però al final crec que hem d'apostar, no? Sí, sí. Però veu que estàs allà. Gràcies.